una història molt llarga, però la portarem. La dècada dels 50, a Cinto, el meu poble, en Torreblanca, fent la baixada, una espècie de roqueria de baixada a la mar, en Critus, que es feia 3 vegades a l'any, bueno, en estiu, 3 vegades a l'any. I clar, baixàvem els fadrins en carros i cantàvem en pobles, i jo era dels més ressegats, tot i sabia molt de la capa. I clar, me va agradar una espècie molt propi d'aprendre pobles. Vaig començar, com tenia amistat amb els xoteros i molta gent, em vaig repegar les 300, per dir. Després ja la meva dèria d'ampliar la col·lecció me va fer llegir a molts autors, Mate, Martí Gadea, Enric Ribés, bueno, molts, i ja no sé quantes que tinc. N'hi ha moltes carpetes, si m'hi diuen que n'hi ha 15, 10, 9, no sé. Clar, això me va fer a mi, bueno, això tinc el patrimoni del País Valencià, perquè si hi ha mates que té moltes, que té 3.000, jo no tinc 10.000, però jo crec que serà dels únics possible. I clar, jo vaig creure que això s'havia de conservar i divulgar. Però m'agrada la idea de que si agrada, el més fàcil ha sigut posar una darrere de l'altra, diguem-ne, com és d'amor, escoltes l'altra, que això ha sigut el més fàcil, el menys faena. Però jo dic, com el públic hi diu poc, han d'adobar això d'altra forma perquè sigui més agradós. I per tant, hi ha fet altres treballs, sense ser historiador, vaig fer un treball sobre els carlistes, i ahir van unes cobles sobre el carlisme, que són unes necessitats que jo veig moltes cobles pel carlisme, i històriques de bandolers, i després una altra que és d'indumentària, que també hi haurà... Bueno, entre les tres... Perquè vostè també col·lecciona tratges, no? Vostè és un expert en indumentària. A mi m'ha dit un par de vegades que vostè té molts tratges. Pues tratges jo que tinc és indumentària valenciana popular del segle XIX i XVIII, i que per cert veig així que estan representats del Museu Etnològic, deixem la sessió, perquè allí podreu anar a veure-la. I se tracta de que vaig poder fer un llibre sobre indumentària per la base que tenia i també perquè vaig sigut comercial de tèxtil amb els senzills. I clar, ahir el llibre està confegit de manera que si es parla, per exemple, de la faixa, després de fer l'explicació de la faixa, segueixen no sé quantes les que corresponguin. I ha sigut una forma d'evacuar. I els 4 llibres, el Baer i Cançó del nord del País Valencià, que les festes de Sant Antoni, el que sigui, moltes coses també, és una excusa. I ara, aquest llibre també n'hi haurà 800, i després més llibres que tinc fets que estan a l'espera. Què li pareix si li diguem a la seva dona, a la seva dona Rosa, que vaig a pujar a l'escenari, que tenim una sorpreseta, mentre vostè introduís el que ara podrà escoltar el públic. Perquè les cobles, per entendre-les bé, s'han d'escoltar cantades. La pesquitesa cantant, que és la dona, es farà un tast sobre 3 episodis del treball. Començarem per les farines de cereals, que ahir de cada grupet farem 2 cobles. Quan se tracta de farines de cereals, no se lleven 2, hi ha moltes. Comencem, Rosa. Bona nit. Jo resulta que no soy ninguna professional, soy una simple mestressa de casa, entonces que té afició a cantar. Ahora están les mestres que me perdonarán si me'n vaig de tot, bueno, en fin, faré el que podré. També estic emocionada perquè he donat al meu marit del premi, això per supost. Bé, doncs com han dit, començarem amb les farinetes i diu així. És tanta la fam que tinc, és tanta la fam que tinc, que em vam menjar lleu sereno, i 3 plats de farinetes, més que foren de centeno, més que foren de centeno, és tanta la fam que tinc.